Hola, em dic Andrea, estudio primer d'educació infantil a l'Institut Montsió i us vinc a recomanar un llibre per a que pugueu llegir durant aquest Sant Jordi. El llibre que jo he triat és el de Ser Mas Tu, de Carla Lobador, que quan el vaig veure em va llamar l'atenció i el vaig agarrar. Al llegir-lo vaig veure que era d'una noia que parlava sobre la seva història del bullying i diverses situacions de crisi que havia tingut a la seva vida i ens explica com superar-les i com les va aconseguir superar ella. A mi m'ha agradat molt perquè em vaig sentir molt identificada i quan el vaig llegir vaig pensar que tant de bo l'hagués tingut jo quan vaig patir aquestes situacions. Adéu! Infantil per la forma que està escrita, però en realitat critica la part de l'adultesa i tracta de temes profunds com el sentit de la vida, la soledat, l'amistat, l'amor i la pèrdua. Me dic Lluís i avui us recomanaré un llibre per a que pugueu llegir als vostres nens en aquests durs moments de confinament. El llibre que us recomano és En Patufet i tracta sobre un nen que va a la compra tot sol perquè la seva mare li faltava safrà per fer la olla. Però com era tan petitet el nen, pues li va passar algo que no tindria que haver passat. Si voleu saber el que li va passar i com se va acabar, us tocarà llegir-lo com dels vostres fills. A més, jo recomano aquest llibre perquè dona la importància, no? Dona a entendre la importància de no deixar de que els nens no vagin tots sols pel carrer, que vagin sempre acompanyats d'un adult. Vinga, adéu. Jo recomano el conte de la ratita presumida perquè penso que és un conte que fa referència a les apariències i penso que és molt important també donar aquest tipus de temes ja des de ben menuts, perquè a vegades pues, quan ens rodegem només de gent per l'apariència acabem sent gent que realment no està per com ets tu, ni t'aprecia per com ets tu. I m'agrada molt per aquest tema. I també m'agrada perquè pues, és un conte divertit que es pot contar en família i està molt bé. Bon dia! El llibre que més m'agradava quan era petita era el de Jerónimo Stilton. És una saga de llibres d'aventures i d'humor i actualment el recomano perquè conta històries dins d'un mateix llibre on s'aprenen valors i et diverteixes a la vegada. Això és el que el fa interessant i entretingut. Espero que us el llegiu. Bon dia, jo soc Gemma Urzelles i soc estudiant de l'Institut Montsià d'Amposta. Estic estudiant Educació Infantil i avui us vaig a contar per què de petita m'agradava tant aquest llibre. Aquest llibre, com veieu, és el de Nemo. I com tots sabeu, primer de tot va sortir una pel·lícula d'aquest conte i després es va fer el conte. A mi, de petita, com m'agradava tant aquella pel·lícula i no la podia veure sempre que jo volia, la meva mare va optar per comprar-me aquest llibre. Llavors jo podia veure, clar, no sabia llegir, però jo mirava els dibuixos i ho entenia, però m'hi havia vist la pel·lícula. Aquest llibre me pareix molt interessant perquè és un peix, pallasso, que el seu pare se va quedar viudo i va perdre tots els seus fills, menys a Nemo, que és el seu fill petit. Me pareix important perquè els infants, quan són petits, no saben perquè els pares els malden o els diuen no, això no ho faigues, o això no està bé, o evita fer això. Perquè, clar, els infants no pensen si perquè els pares els diuen això no ho faigues. Perquè a mi se pensen que és perquè ja no volen que ho faiguin, i no, és per evitar que els passi alguna cosa o qualsevol cosa. I, pues, me pareix molt interessant. Perquè els infants, pues, aprenen i se significa.
Un beset i feliç dia de la Diada de Sant Jordi. Hola, em dic Paula i estic estudiant primer d'Educació Infantil a l'Institut Montsià. Avui us vinc a recomanar aquest llibre perquè d'aquí poquet ve Sant Jordi. Este llibre se diu El rovelló detectiu, que consta d'un personatge en un gosset nomenat rovelló. A mi de petita m'agradava molt, ja que a principi ho feien a la tele, a la cadena TV3. Però com va veure que tenia èxit, van fer llibres també. Este és el número 6, però ne podeu trobar molts més. Com ja he dit, a mi m'agrada molt, ja que a mi m'agraden molt els gossets, i ja estiria. Jo trobo que per als infants d'avui en dia també estan disponibles i us recomano que visiteu com les sèries o els llibres. Adeu! Hola a tothom, jo sóc Alba Oriol Ventura i estudio Educació Infantil a l'Institut Montsià. I en motiu de la Diada de Sant Jordi vinc a recomanar-vos un conte infantil. Jo hi he escollit La petitona sobre el jardí, que és un conte dels 12 de la col·lecció de la Rosa Rius, que és una col·lecció que a mi m'agradava molt quan era petita perquè cada conte parla sobre un tema que és molt d'interès per als infants, com pot ser les festes tradicionals, les estacions de l'any. I la petitona és aquesta xiqueta d'aquí, que és molt curiosa i molt petita, i el que fa és que es pot ficar a llocs on altra gent no pot arribar. D'aquesta manera, els xiquets descobreixen el món que els envolta gràcies a les seues històries. En aquest llibre, la primera part conta la història del conte en unes il·lustracions molt grans i frases curtes, que en aquest cas parla sobre les plantes i els animals que la petitona es va trobant pel jardí. I al final del conte tenim el repassa i llegeix, que és una forma molt divertida de tornar a llegir el conte perquè mostra un resum de la història en pictogrames i d'aquesta manera els xiquets tindran que descobrir què significa cada pictograma dels que surten aquí. I al final tenim les activitats orientatives, que són propostes d'activitats per a treballar el llibre que acabem de llegir a casa, com per exemple la part d'experimentació, i proposa que els nens planten una llavor de girassol per a que vegin com creix una planta, o el llenguatge plàstic proposen que els nens feien una flor de paper. En conclusió, és un llibre molt educatiu on els xiquets poden gaudir molt aprenent gràcies a les històries de la petitona. Moltes gràcies a tothom i molt bona Diada de Sant Jordi.